les administracions i les institucions empresarials i econòmiques de la província de Castelló no deixen a banda la reivindicació de les infraestructures pendents que el govern central ha exclòs de les seues previsions. En aquest sentit, el president de la Diputació, Javier Moliner, ha assenyalat que ni la província ni la Diputació renuncien a res, després de que no se recollisquen cap de les carreteres pendents de la província, com la prolongació de la CB10, la 68 i la duplicació de la Nacional 340, ni el mencionat AVE Castelló-Tarragona, mentre que no es dona data. Des de la vertent econòmica, el president de la patronal provincial, José Roca, assenyala que es tractaran tots aquests temes en la reunió que el dilluns portaran a cap amb el president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, en la que la Junta Directiva Cerval posa que són claus per a baixar costos. En aquest sentit, José Monzonis, president de l'Autoritat Portuària de Castelló, diu: la 68 és clau, té que vindre com tota la vida, Santander-Vinaròs. La Nacional 340 també és molt important per al port i més encara la connexió dels accessos i la CV10 direcció Tarragona.